Fundació Ramon Noguera és una entitat privada sense ànim de lucre que gestiona centres i serveis d'atenció a persones amb discapacitat intel·lectual. Atenem molt tipus de persones, des d'infants fins a persones adultes. Bàsicament tenim com dues àrees, l'àrea més social i l'àrea més laboral. Tota la col·lecció de joies que estem comentant es treballa des de l'àrea social de l'entitat. L'objectiu d'aquesta àrea no és la producció, sinó que és el treball de les habilitats de les persones amb discapacitat. Des de la Fundació, un dels nostres objectius és fer el màxim d'activitats inclusives. Per tant, tot el que fem està vinculat al nostre entorn. Girona és el nostre territori. El fet de poder col·laborar sempre amb el Girona i fer una col·lecció relacionada amb el Girona és per nosaltres un orgull. Per això també li hem dit a la col·lecció Orgull Gironí, que és el lema del Girona. La col·lecció del Girona concretament consta d'un collaret, un anell, 3 models d'arracades i 2 models de braçalets. Avui estem fent el collaret Orgull Gironí i el procediment és passar 2 boles en el fil, un tub, una bola, les 18 boles, una bola, un tub i 2 boles. Després posen de les arracades, on hi ha una de blanca, una de vermella, una de blanca i una de vermella. M'encanta fer aquests collarets perquè soc del Girona, és fàcil i m'encanta molt el vermell. Treballem molt, tinc bons companys i m'agradaria trobar una feina l'endemà.